l'ordre de la resta de mocions, per què no s'ha respectat l'ordre de sello i l'entrada? Potser per un error de... perquè amb aquest que tenim l'altre aquí no hi ha l'ordre d'entrada. No, però en les altres tres, les que presenten Esquerra i UCO, sí. La que presenta UCO i la que presenta CIU, no s'ha respectat l'ordre d'entrada. O almenys l'ordre que marca en el segell de registre no és la que... l'ordre que hi ha, però bueno. I trobo que és una tonteria, és una qüestió de protocol i de formalisme. Que l'ordre del dia d'avui i es debatin les mocions per ordre d'entrada, o si no es parlarem igual. Val, punt número 6. El número 6 és la moció que presenta l'equip de govern a favor de l'acompliment dels acords del ple del Parlament de Catalunya sobre el món agrari. Qui es dona suport a la moció que es va aprovar al ple del Consell Comarcal, que diu el següent. Primer, subscriure l'estratègia que fixa la resolució 671/8 del Parlament de Catalunya sobre el món agrari, instar al govern de la Generalitat de Catalunya a desplegar les accions que permetin acomplir els punts que integra la resolució 671/8 del Parlament de Catalunya sobre el món agrari. 3. Iniciar un procés de diàleg permanent amb els responsables de les polítiques agràries del Govern de la Generalitat, tot procurant facilitar els instruments amb què compta aquest Consell Comarcal per contribuir a dur a terme els objectius de la resolució. Fixar un pla d'actuació agrària local sobre les bases dels punts de la resolució 671/8 del Parlament de Catalunya que permeti dibuixar una tendència positiva per al sector. 5. Instar el Parlament de Catalunya a celebrar el primer trimestre de 2013 un monogràfic sobre el món rural. I 6. Fer arribar aquest acord a tots els partits amb representació al Parlament de Catalunya, al conseller d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, Alimentació i Medi Natural i al ministre d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient i al comissari europeu d'Agricultura. Un comentari fet? No? No intervé vostè? No, en principi el text és aquest. Nosaltres. Nosaltres, evidentment, estem d'acord amb el que ja han decidit els representants del Consell Comarcal, i perquè gairebé representen a totes les forces polítiques de la comarca, tal com ha dit el senyor Vico. Nosaltres també hem d'afegir que Olesa pertany a la comarca, a un món rural, un món en el que l'agroalimentari és el primer sector econòmic i a més que està molt ben posicionat en la internalització, en el tema de vins i caves, i per tant sí que hem de fer aquí, donar suport a aquesta moció en el sentit que es faci, que s'aprofiti d'alguna manera aquest moment positiu de la nostra, exportació, la nostra exportació d'aquests productes per tal de posar en marxa aquest pla d'actuació que d'alguna manera consolidarà el sector de la comarca del Penedès. Vots a favor? Queda aprovada per unanimitat. Després es passa el número 7. El 7, que és... de rebuig. Rebuig a la pujada de taxes universitàries. I en aquest punt es dona suport a la moció que va aprovar el ple del Consell Comarcal de l'Alt Penedès el 14 de juny del 2012, que diu així. Primer, rebutjar l'augment del 66% de les taxes universitàries del govern espanyol, que suposarà l'exclusió de milers de joves de la universitat pública, l'endeutament massiu de les famílies en un intent de poder pagar la universitat pública i evitar que la universitat es transformi en una universitat excloent i injusta. Dos, reclamar al govern de la Generalitat que apliqui un sistema més proporcional i redistributiu en els preus de les taxes. Tres, instar al govern de la Generalitat a revisar el sistema de beques, ja que l'actual és insuficient. Instant també el govern espanyol a traslladar a les competències de beques a la Generalitat de Catalunya, tal com exigeix el Tribunal Constitucional Espanyol en diverses sentències. Quart, denunciar la discriminació que pateixen els estudiants catalans, que sent el 18% del total dels universitaris de l'Estat, tan sols reben el 8% de les beques. Traslladar aquest acord al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i al Ministeri d'Educació, Cultura i Esports. Nosaltres aquesta moció és evident
que la presentem no perquè l'hagin enviat tan sols al Consell Comarcal, sinó perquè estem d'acord amb el seu contingut. Per tant, per això hem cregut que era convenient necessari portar-la al ple d'avui. Algun comentari a fer? Per la nostra part també estem d'acord. Nosaltres estem d'acord i ens agradaria encapçalar aquesta moció. Prenem nota de la grup de mar encapçalar-la. Vots a favor? Per unanimitat. Posem que és la moció que presenta l'equip de govern i el grup. Sí, el grup. Passem al punt 8, que és la moció de suport a la iniciativa legislativa popular per a la regulació de la dació en pagament, la paralització dels desnonaments i el lloguer social. En aquest punt es proposa al ple donar suport a la moció aprovada el 14 de juny del 2012 pel ple del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, en el qual es va adoptar, primer, facilitar el procés de recollida de signatures de les persones i entitats al municipi i establir el Consell Comarcal de l'Ajuntament de les Demanevades com a punt de recollida de signatures per a la ILP en l'horari habitual d'atenció al públic, actuant com a fedatari personal comarcal que sol·liciti aquesta opció a les persones voluntàries acreditades com a fedatàries. Donar publicitat a aquest suport tant a la web de l'Ajuntament com als mitjans de comunicació locals. 3. Instar el govern de l'Estat a que en el termini de 3 mesos presenti a les Corts Generals un projecte de llei que incorpori la dació en pagament a l'ordenament jurídic en els casos que afecti la residència habitual. 4. Instar el govern de l'Estat a establir un marc estatal de mesures necessàries de comú acord amb les comunitats autònomes per tal que les persones desnonades o amb risc de desnonament comptin amb els ajuts necessaris per accedir a un habitatge de lloguer i o tinguin dret a optar, si s'escau, amb la mediació de l'administració pública davant amb les entitats financeres per tal que puguin romandre l'habitatge hipotecat en règim de lloguer o es defruit durant un període determinat fins a l'obtenció d'un nou habitatge. 5. Instar el govern de la Generalitat mitjançant l'Agència Catalana de l'Habitatge establir de forma urgent un programa de mesures coordinades amb el món local de seguiment a les persones i famílies en situació de desnonament, garantint el seu reallotjament en nous habitatges en règim de lloguer assequible, així com de suport i assistència jurídica i financera a les famílies i persones que estan en situació de risc de perdre el seu habitatge per deutes hipotecari, ampliant els recursos del Servei Públic d'Atenció de les persones que pateixen aquesta situació. Ofideute. 6. Instar el govern de la Generalitat a establir un marc estable de coordinació amb les administracions locals que en aquests moments estan assumint l'impacte socioeconòmic dels processos de desnonament de famílies a les nostres ciutats. 7. Instar el govern de la Generalitat a fer les modificacions legals necessàries per tal que, en els casos de l'habitatge habitual, quedi suspesa l'execució hipotecària a aquelles persones i famílies sense ingressos i que es troben en una situació de risc d'exclusió acreditada pels serveis públics d'atenció social, per un període no inferior a 2 anys que permeti a la vegada dur a terme les mesures d'atenció a les dites persones i famílies a fi i efecte del seu reallotjament segur i assequible. 8. Donar suport a la plataforma d'afectats per la hipoteca, Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya, Taula del Tercer Sector Social de Catalunya, Comissions Obreres, UGT, en la seva campanya de recollida de signatures. I 9. Fer arribar aquest acord al president de la Generalitat, a la Mesa del Parlament de Catalunya, al Ministeri de Foment i a la Mesa del Congrés de Diputats i del Senat, PA, Comissions Obreres i UGT. Pels mateixos motius que m'has posat abans, el contingut d'aquesta moció, doncs hem cregut que teníem que donar-li suport, presentar-la. Escolta, vosaltres us heu llegit les vostres, suposo, no em pot. Nosaltres també li donem suport i, a més, convidem a tothom a que s'assumi a aquesta iniciativa legislativa popular. El Consell Comarcal va habilitar les seves oficines com a fedatari per a la recollida de signatures i també ho ha fet a través de la web per tal que les persones puguin signar directament a través d'internet. Nosaltres volem demanar avui a l'equip de govern que tenim la confiança també que en algun moment, i crec que seria bo des d'Olesa en el proper ple
fer una moció conjunta de totes les forces, tal com demana el senyor Vico per a unes altres coses, en el sentit que es modifiqui l'ordenament jurídic en el tema de les plusvalues. Perquè què passa? Quan a una persona la fan fora de casa seva, l'ordenament jurídic que tenim en Espanya entenc que fa com si fos una compra-venda i per tant està obligat a pagar a l'Ajuntament la plusvalia d'aquesta vivenda de la qual la van fer fora i per tant s'ha de canviar també aquest sentit i són els ajuntaments els que han de promoure d'alguna manera aquesta iniciativa que es canvi la legislació en aquest sentit de manera que realment el subjecte passiu del pagament d'aquesta plusvalia a l'Ajuntament que sigui el propi banc que es queda la vivenda i que no sigui el ciutadà que a més de fer-lo fora de casa seva doncs ha de pagar la plusvalia a l'Ajuntament. És una capacitat normativa la que tenen els ajuntaments de recaudar aquest impost i per tant jo crec que des dels ajuntaments s'hauria de també fer algun moviment en aquest sentit. Nosaltres evidentment estem d'acord i ens agradaria encapçalar aquesta moció i voldria fer una pregunta. Quan has parlat, Enric, parlaves com a GOC o com a representant de l'equip de govern? Estava parlant com l'equip de govern. No, ho dic perquè com a Consell Comarcal el PP va votar en contra d'això, doncs un dubte que tenia. Vots a favor? Unanimitat. Vale. Llavors s'ha de prendre nota de que l'autor demana encapçalar-me. Ara la comissió aquesta primera, la 27. És la que presenta a vosaltres dos? No, ells sols. Vale, vale. Ara passem a la... La de l'IBI. La de l'IBI. La de l'IBI primer? Respectem l'ordre. Bé, és una moció que presentem des del... Sí, sí, bueno, és el punt número 11, que de la manera es passa ara pel que explicaves de la... Una moció que presentem i que esperem que rebi el recolzament massiu en relació a reclamar el pagament de l'IBI de béns immobles de titularitat de l'Església Catòlica i d'altres confessions. Dono lectura a la moció. Atès que el darrer 31 de desembre es publica el Reial Decret Llei 20/2011 a 30 de desembre de 2011 amb les mesures urgents en matèria pressupostària, tributària i financera per a la correcció del dèficit públic, les principals mesures en matèria tributària adoptades és l'augment de l'IBI, impost sobre béns immobles, i és una de les mesures temporals i progressives del govern actual a l'Estat central. Atès que l'article 62 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals, parla de les exempcions d'IBI i en el punt C diu que estaran exempts els de l'Església Catòlica en els termes previstos en l'acord espanyol i la Santa Seu sobre afers econòmics de 3 de gener de 1979 i els de les associacions confessionals no catòliques legalment reconegudes en els termes establertes en els respectius acords de cooperació subscrits en virtut d'allò que disposa l'article 16 de la Constitució. Aquesta extensió total i permanent de la contribució territorial urbana afecta a temples i capelles, residències, oficines, seminaris, convents, habitatges, locals de tot tipus, places d'aparcament i solars titularitat de l'Església Catòlica i d'altres confessions religioses. Atès que l'Església Catòlica probablement sigui el propietari immobiliari més important del país, més fins i tot que algunes empreses del sector de la construcció. Així que mentre l'augment d'aquest impost està afectant a tota la ciutadania, el major propietari de béns immobles no li afectarà perquè disposen d'aquest privilegi. Atès que es calcula que es podrien recaptar al voltant de 3.000 milions d'euros amb la recaptació d'IBI arreu de l'Estat espanyol i que l'exempció d'impostos com el de l'IBI i uns altres mesures agreuja enormement a les nostres arques municipals, fet que considerem enormement injust. Atès que aquestes institucions reben la prestació de serveis en igualtat de condicions que la resta de ciutadans. Atès a la difícil situació financera dels ajuntaments generada per la baixada d'ingressos i la necessitat urgent de fer front a la despesa social per pal·liar les dificultats econòmiques i socials que avui pateixen moltes famílies, atès que des d'UCO defensem la laïcitat com una garantia d'un poder públic al servei de tota la ciutadania i d'un ordenament jurídic que garanteixi els drets fonamentals i comuns per a tota la població i, per tant, amb tractament fiscal i de subvencions sense distincions a totes les entitats o associacions declarades d'interès públic, sotmetem al ple la consideració de l'aprovació dels següents punts. 1. Instar al Congrés dels Diputats a que suprimeixi per l'exercici de 2013 de la Llei d'Hisendes Locals l'exempció d'IBI
a l'Església Catòlica i altres confessions religioses i així com a les seves organitzacions i centres d'ensenyament religiós. 2. Elaborar un cens del nostre municipi dels béns immobles rústics i urbans que estan censats i registrats a nom de l'Església Catòlica i d'altres confessions religioses i avaluar-ne el cost de les sancions fiscals que disposen. 3. Aplicar les taxes derivades de la prestació dels serveis municipals als equipaments de titularitat de l'Església Catòlica i d'altres confessions religioses, en igualtat de condicions amb la resta de contribuents i d'entitats. 4. Reclamar al govern de l'Estat que derogui els acords de l'Estat espanyol amb la Santa Seu, especialment i en aquest cas dels assumptes econòmics. I 5. Instar el Congrés dels Diputats a modificar la llei d'hisendes locals en la llei de mecenatge i fundacions i altres normes estatals, autonòmiques i locals per evitar injustificables extensions de l'IBI i d'altres impostos de l'Església Catòlica i altres entitats jurídiques. A veure, en principi parlem com a cop. En aquest moment cadascú expressa després la seva opinió. Nosaltres estem plenament d'acord amb aquest plantejament. I a més, aquí fa referència no tan sols a l'IBI, sinó als altres tipus d'impostos i taxes. Llavors hem observat que, curiosament, amb un conveni que es va signar per una cosa que no té res a veure, que és el camp de futbol, hi ha un capítol on diu l'Ajuntament d'Olesa, tal com es va comprometre de paraula, amb motiu de la cessió de terrenys de l'antic cementiri l'any 2000, atorga la vigència d'aquest conveni l'exempció de totes les taxes que es derivin del patrimoni de la parròquia i del bisbat de Sant Feliu de Llobregat. Per tant, quan aquí es parla d'habitatges i locals, exencions d'IBI i altres impostos, entenem que queda inclosa, queda justificada per aquest fet que en aquest cas amb un conveni d'un camp de futbol hi consta. El nostre vot és afirmatiu. Bé, nosaltres sempre diem que aquestes mocions haurien de ser discutides amb ens superiors perquè tenen tota la informació, perquè d'alguna manera estan per això, i crec que ficar-nos des de l'Ajuntament d'Olesa quan no sabem prou defensar les nostres situacions i les nostres condicions de tot plegat, doncs crec que no correspon. I ho diem sempre en totes les mocions. Jo lamento que ho presenta UPU, aquesta moció, perquè, escolta, és fer-li la feina a l'equip de govern que presenta dos punts de l'ordre del dia i el demés són mocions, unes agafades del Consell i l'altra que li fas la feina a tu i una resta que li farem nosaltres. Bé, anem bé. Doncs amb el tema aquest de l'Església, a veure, és difícil posicionar-se políticament, perquè a més no es posiciona políticament en aquestes mocions. I la prova d'això és que la regidora del PP acaba de votar una cosa sí, quan realment fa dos dies ha votat una altra cosa que no, perquè votes una mica en consideració com el company de l'equip de govern o com el company de l'oposició, i no votes amb un posicionament polític. Mireu, nosaltres, clar, com que diu la moció també que és veritat que es podia fer un estudi econòmic, a veure, trobem a faltar que l'equip de govern no presenta un estudi econòmic del que representa l'exempció per al bisbat de l'impost que paga en Olesa, que a la fi és el que ens afecta a nosaltres. Però jo podria fer 5 cèntims, per el que conec més o menys. La major part de les propietats són rústiques, o sigui 4 pessetes i mitja. Després tenim l'Església. L'Església, per una condició, per aquest acord internacional, dic-ho, de l'any 79, doncs l'Església quedaria fora del que és l'IBI. Després tenim l'edifici del barri de l'Hospital, la qual cosa nosaltres també presumim quan ve algú per ensenyar-la aquell indret tan bonic d'Olesa. A veure, jo crec que el bisbat també es pot acollir a una rebaixa general en quant aquest edifici és emblemàtic i té una certa qüestió patrimonial o cultural. Per tant, al final nosaltres podem passar un rebut al bisbat i dir-li, escolti, mire, vostès han de pagar l'IBI del barri de l'Hospital, s'han de pagar l'IBI del camp de futbol, perquè també com és rústic, doncs també serien 4 pessetes i mitja, i al final nosaltres el bisbat ens diria, perquè el bisbat no és tonto, no és tonto, i el bisbat ens diria, bueno, mire, vostès també ens han de pagar a nosaltres el lloguer de fer l'ús del recinte del barri de l'Hospital, i per tant l'equivalència seria una casa per l'altra, seria 0 per Olesa. Per tant, aquesta moció que va més enllà d'Olesa de Bonesvalls, si vingués amb unes altres mesures diferents i per exemple, els camps de futbol, per exemple, aquesta amnistia fiscal que li han fet als defraudadors,
totes aquestes mesures, totes plegades, encara tindria sentit. Però si no és així, totes les mesures plegades i els grups polítics, els sindicats, que tampoc no, també tenen exempcions i també tenen qüestions, bonificacions fiscals especials, doncs al final costa prendre una decisió en aquest sentit i per tant nosaltres no podem estar a favor. El que sí també hem de dir, també hem de dir en aquest sentit, és que, home, l'Església dona molta enveja perquè porta molts anys. És veritat que és el major patrimoni no tan sols d'Espanya, també a tot arreu, immobiliari, però han gestionat bé i ara nosaltres estem mirant a l'Església amb enveja, que és un pecat capital, d'aquests pecats que no podem lliurar-nos com persones que som, i doncs, clar, veiem que nosaltres ho hem fet malament i que ells han gestionat molt bé el seu patrimoni i per tant tenen aquest patrimoni i ho conserva quan tots els altres estem aquí i allà demanant una almoina, em sembla que es diu, no? Demano perdó perquè encara no faig un esforç, però encara no domino totalment. Per tant, jo crec que un posicionament polític en aquest sentit nosaltres no ho podem tomar i també perquè a vegades el que per una manera recaudes, per una altra manera se'n va, perquè l'Església està prestant un auxili importantíssim a través de Càritas en tot el que és l'obra social i això és una cosa que hem de conservar perquè això és un plat de menjar per a moltes, moltes famílies arreu de tot el món. Arreu de tot el món. I aquí es pot passar una cosa, que l'equip de govern ho sabrà, amb els plans ocupacionals, vostès ho saben, que han tingut que fer un pla ocupacional local perquè no ha vingut el general. Què ha passat? Bueno, ho han ficat aquesta partida pressupostària i al final ha anat a parar o té que anar a parar a la part social. Per tant, deixes d'ingressar per aquesta banda o ingresses per aquesta banda i se'n va per una altra banda. Per tant, Càritas per a nosaltres té un respecte importantíssim. Jo personalment ja voto en contra totalment, però a més no és el meu vot personal. Hem de fer aquesta reflexió en aquest sentit i si aquesta mesura va unida a totes les demés, a totes aquestes sectors privilegiats que encara conserven aquest privilegi, no anem a l'Església perquè és molt fàcil i és molt populista. No, anem a tots plegats i que cadascú pagui allò que ha de pagar. Gràcies. Bé, nosaltres estem bàsicament d'acord amb la filosofia de la moció presentada per UPO. És una filosofia de gran abast, que no està parlant de matxacar l'Església d'Olesa de Bonesvalls ni de criminalitzar el bisbat de Sant Feliu, en tot cas està parlant del Congrés dels Diputats, dels concordats de l'Estat espanyol amb la Santa Seu, de que revisi tot això, i evidentment, com deia la Valentina, estaria bé. Segurament ho intentarem fer a partir d'aquest moment, elaborar el cens del nostre municipi per veure fins a quin punt aquestes propostes de l'UPO ens afecten a nosaltres econòmicament o no. Nosaltres donem aquest sentit i votem favorablement. Bé, sense cap afany de protagonisme, però li toca parlar a l'esquerra i com que l'únic d'esquerra que hi ha aquí sóc jo, doncs em toca parlar. Evidentment nosaltres estem totalment d'acord en el fons de la qüestió. El que trobem a faltar és que, per exemple, a les concessionàries de les autopistes la bonificació és del 95% i aquí no s'esmenten, els partits polítics, entre els quals l'Esquerra també s'inclou, doncs tampoc s'esmenten, Valentina i dels sindicats, les fundacions de clubs de futbol, etc, etc. Vull dir, entenem que aquesta moció és un petit pas i és un petit pas endavant i votarem a favor, però ens agradaria que s'obrís el ventall a més entitats que també gaudeixen d'aquestes exempcions. I una puntualització, i ja dic, sense afany de protagonisme, l'aportació de l'Església Catòlica a Càritas no arriba ni al, me sembla que és el 5 o el 10% en contraprestació a el que cobra pel 0,27 de la declaració de renda. O sigui, si l'Església Catòlica es posés a males, que no entenc jo que no, perquè el govern li reclamés l'IBI, el govern li podria treure la deducció de l'IRPF que tots paguem, o els que marquen la creueta, i sortiria molt més... O sigui, Càritas sortiria molt reforçada i podria fer moltes més actuacions. De tota manera, estic d'acord en que potser en un moment en què l'Església també està fent un esforç per arribar als sectors més afavorits, doncs, i aquí a Olesa concretament, que estem en negociacions per aconseguir patrimoni, tot i que sigui del bisbat, doncs potser podria ser una mica malentesa. De tota manera, nosaltres votem a favor.
perquè Esquerra ho ha mantingut sempre, no vota un lloc sí i un lloc no, sempre ha estat a favor de que l'Església Catòlica pagui, com pago jo, pagues tu i paga la majoria dels que estem aquí. No vull entrar en debatre això perquè coincideixo amb Valentina en una cosa, que és el fet que probablement aquestes mocions no haurien de tractar-se en els ajuntaments, probablement, però sí que és cert que des dels estaments superiors on s'ha de discutir això, com són el Parlament de la Generalitat i el Congrés dels Diputats, moltes vegades els partits aporten com a documentació, com a arguments, s'ha aprovat a tants municipis. Aleshores, aquesta moció ja sabem que no és perquè Olesa li digui al bisbat de Sant Feliu esto es lo que hemos decidido, no, això és perquè després es passi amunt i amunt diguin hi ha 450 pobles a Catalunya o 2.300 pobles a Espanya que han decidit això. O sigui, evidentment, i potser si ens posem a mirar a Olesa només pagaríem per les muntanyes, que no sé quan és el total de recaptació d'impost de béns rústic, no? I evidentment doncs és la realitat. I després el que comentaves el Jordi en relació a que s'hauria d'ampliar a altres estaments o institucions que tenen sancions fiscals d'algun tipus, doncs segurament, no? I segurament una de les coses que traurem de tota aquesta crisi fastigosa que estem vivint tots des de fa 3 o 4 anys és que potser moltes d'aquestes situacions que s'han donat per ser al llarg de la història doncs aniran acabant i l'Església haurà de finançar-se amb els seus filers i els partits s'hauran de financiar amb els seus afiliats i les institucions no sé què s'hauran de financiar amb els seus socis. Segurament haurem d'anar a parar aquí i nosaltres ho trobem perfectament, no? O sigui, les subvencions de l'Estat i de les administracions públiques haurien d'anar a precisament ajudar aquelles entitats que necessiten la col·laboració doncs, per donar un plat de menjar o per ajudar la gent gran o per el que sigui, això estem totalment d'acord. Però potser s'ha començat per l'Església perquè en veia, no sé si la paraula és en veia, no? El que sí que és cert... Home, sempre et fixes en el que té més quan tu estàs passant malament. Sí, però... Clar, ara et dones compte que l'Església té un patrimoni que a més ho ha gestionat d'una manera exquisita. I clar, això crea un pecat. Jo no vull entrar a fer classes d'història aquí perquè no toca. Però això d'en veia de com l'Església ha gestionat el seu patrimoni, doncs home... Però jo el que volia... Crec que no em toca. El que volia aclarir és que alguns dels temes que s'han parlat aquí i ha estat una de les formes per les quals el GOP en concret s'ha dirigit a votar a favor, és que diu instar el Congrés dels Diputats a modificar la llei d'hisendes locals, la llei de mecenatge i fundacions, vol dir que totes les fundacions que en aquest moment estan exemptes doncs quedin, llavors diu per evitar, i altres normes estatals, autonòmiques i locals per evitar injustificables cessions de l'IBI i d'altres impostos, o sigui que vull dir en principi a l'Església i a altres entitats jurídiques, o sigui que per tant no és tan sols, doncs vull dir, és una entitat, són totes aquelles que en aquest moment es beneficien. No està tan clar. Bé, llavors, vots a favor? Val. Vots en contra? Val. Votat per majoria.